Els embussos a la rotonda de la sortida de l'autopista AP7 a Cardedeu són una constant des de l'obertura del centre comercial de la Roca Vilas. És per això que la segona ampliació del complex va estar condicionada a la creació d'un accés directe des de l'autopista. El vistiplau de les administracions d'aquesta actuació capaç d'absorbir el trànsit generat pel centre comercial ha arribat un any després de l'aprovació del projecte. L'empresa promotora construirà uns carrils especials pels visitants del centre comercial que reduiran les retencions que provoquen a les xarxes locals i comarcals adjacents al complex. Estem seguint el tema de viabilitat o infraestructures que ens preocupa molt. Per què? Doncs perquè tots hem patit mitja hora de caravana per sortir del nostre municipi i això és el que estem seguint. Ens han dit que fan una segona anella, una anella que farà que la gent quan surt de l'autopista ja vagi directament a la Roca, peatge diferent i viari diferent. Si això és així, entenem que ajudarà molt a resoldre la conflictiva que tenim. Segons l'empresa promotora, es veu factible tenir construïts aquests carrils d'accés directe a la Roca Village abans d'inaugurar l'ampliació a principis d'aquest estiu.